és que estem en aquests escenaris en els que... Per què hem de suposar que diuen que no? És que, és que clar, és que bueno, estem bueno. pressupostant, sí, eh, oi oh, que hem arribat a això, senyor Bastia, de pensar, bueno, com que, com que Espanya ara ah, resulta que incompleix sistemàticament fins i tot la seva pròpia llei, doncs pues hem de pensar que la tornarà a incomplir. Home, és que, eh, és que aviat, no sé, trucaran a la meva dona per dir no, avui per sopar aquest senyor de menjar no sé què. Vull dir, arribarem a aquest punt, no?